estudiants, professorats i el conjunt de persones de la comunitat educativa del Col·legi Santa Magdalena Sofia, preocupades per la persistència de conflictes i la proliferació de la violència, de conductes d'intolerància a les nostres societats i en diverses parts del món, així com per l'existència del terrorisme i la guerra, veritables flagells de la humanitat a més de la pandèmia. Alarmades per l'increment de situacions d'assetjament escolar, d'amenaces i abusos, d'actes i conductes denigrants, agressives i violentes, a internet i a les xarxes socials que atenten contra la integritat física i psíquica de les persones, la manca de decisions per pal·liar el desastre climàtic. Preocupats per l'extensió de la intolerància cap a les persones diferents, sobre la qual se senten infinites conductes de discriminació, odi i violència que danyen la dignitat de la persona, la seva llibertat i igualtat de drets, que són inherents a tots els éssers humans, impedint una convivència en tolerància i concòrdia, a més de la indiferència dels poderosos pel qual fa la situació dramàtica del nostre planeta Terra. Reconeixem que la pau no només és absència de conflictes, convidem tota la ciutadania i les institucions democràtiques a enfortir el seu compromís amb la cultura de pau que implica El respecte ple a la dignitat de la persona i la defensa i promoció dels drets humans i les llibertats fonamentals i el compromís amb la resolució pacífica dels conflictes. la fi de la violència i la promoció i pràctica de la no violència per mitjà del diàleg, la cooperació i especialment de l'educació per la tolerància, la pau i la consciència climàtica. El respecte de la igualtat de drets i oportunitats de dones i homes i del dret de totes les persones a la llibertat d'expressió, opinió i informació, impedint tota forma d'abús i agressió escudant-se en les mateixes. El respecte i la promoció de la solidaritat, la sostenibilitat i el dret al desenvolupament humà i la protecció de l'entorn per les generacions presents i futures. En conseqüència, recordem en aquest important Dia Mundial els pares i mares, mestres, estudiants, periodistes, polítics i polítiques, intel·lectuals, artistes i a tota la ciutadania en general, la important responsabilitat que tenen en el compromís d'impulsar una cultura de convivència i pau a la humanitat, i d'igual manera la responsabilitat i el paper informatiu i educatiu dels mitjans de difusió en promoure aquesta cultura de pau, el compromís ple que ha d'exercir la societat civil en el seu desenvolupament i la responsabilitat dels governs en la funció primordial en la promoció i enfortiment de la cultura de la convivència, tolerància, respecte a l'entorn i de la pau. Convidem a aquest dia escolar per la pau i la no violència a treballar i comprometre per fer realitat la pau al món. Somos la nueva semilla del futuro de la vida. Somos los niños que cantan por la paz y la esperanza. Somos la nueva semilla del futuro de la vida. Somos los niños que cantan por la paz y la esperanza. Dame la
nueva semilla del futuro de la vida. Somos los niños que cantan por la paz y la esperanza. Somos la nueva semilla del futuro de la vida. Somos los niños que cantan por la paz y la esperanza. Dame la mano, vamos todos a soñar con la paz. Dame la mano, vamos todos a soñar con la paz. Paz, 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 paz.